Aquest projecte consta de tres fases i recull l'estratègia de les 3 R's en prevenció de residus. La primera fase, la de reducció, la vam iniciar el 2010, quan vam constituir un grup de treball per identificar quines són les dietes que es malbarataven, quantificar-les, conèixer les seves causes i poder aplicar mesures correctores. Aplicant aquestes mesures correctores vam ajustar la producció. De fet, vam tenir una reducció d'uns 1.400 àpats a l'any, equivalent a 900 quilos de residu orgànic. Tot i això, aquí ja començaríem la segona fase, la reutilització, que també l'hem iniciat en el 2017, vam veure que encara teníem aliments cuinats i ens vam plantejar la idea de poder donar aquests excedents cuinats. Per poder fer la donació, vam fer una guia de bones pràctiques sota l'aval de l'Agència Catalana de Seguretat Alimentària i això ens ha permès identificar els punts principals per poder fer una donació segura, per garantir la seguretat alimentària. Aquest projecte s'emmarca dins del projecte Pont Alimentari i hem pogut aprofitar 45 quilos de menjar a la setmana que són destinats a l'associació Amics del Gormarc, una entitat social de Badalona. I per últim, la tercera fase, el reciclatge, que és la segregació del residu orgànic. L'hospital preveu reciclar unes 200 tones de residu orgànic a l'any. L'Hospital Germans Trias sempre ha tingut una especial sensibilitat respecte a la prevenció del malbaratament alimentari i amb aquest projecte volem contribuir a la sostenibilitat mediambiental del nostre entorn, a l'economia circular i a crear consciència.